Bon dia, el meu nom és Paco Rivier i us vaig explicar com dissenyar una peça en FreeCAD per imprimir amb una impressora 3D. El primer que necessitem per dissenyar una peça és tenir una idea. Probablement fem un croquis quan tenim la idea per concretar les mides i les anotem. Potser haurem de prendre mides perquè encaixin al nostre giny. En el nostre cas volem encaixar un auricular, hem de prendre les mides de l'auricular. Per exemple, perquè anem a dissenyar un giny per portar els nostres auriculars ben protegits. Deixarem per al final arrodonir els cantells, però és important fer-lo abans d'imprimir. Si no els arrodonim ens trobarem que es desgasten molt o que ens podem tallar. Necessitarem instal·lar el FreeCAD. Si no ho tenim encara, ho podeu baixar des d'aquest enllaç o millor encara instal·lar-lo des del vostre repositori habitual. En aquesta presentació als enllaços trobareu un QR que també podeu escanejar. El FreeCAD és un modelador de CAD 3D paramètric, és programari lliure de llicència GPL i LGPL i està orientat a l'enginyeria mecànica, al disseny industrial i l'arquitectura, tot i que també té aplicacions en altres disciplines relacionades. Si no hem utilitzat mai un programa 3D, ens trobarem que segons de l'angle en què mirem la peça no veurem alguns detalls. Per això seria interessant familiaritzar-nos prèviament amb la navegació en 3D i en aquest vídeo que teniu l'enllaç podeu practicar una mica amb les vistes i intentar moure l'objecte amb el ratolí. Podeu provar, per exemple, de clicar amb el botó central del ratolí mentre arrossegueu la peça, com es fa a Linux. A Windows no sé exactament com es fa. Un cop ens hem familiaritzat amb la navegació, obrim el FreeCAD, anem al menú Vista, a l'opció Banc de Treball, que en anglès es diu Workbench, i triem el banc Part. El FreeCAD té una sèrie de bancs de treball, però nosaltres n'utilitzarem només un o dos. No sé si teniu instal·lat el FreeCAD en català o en anglès, per això en algunes opcions us posaré les dues, entre parèntesis, el nom de l'opció en català, en anglès. Després anem al menú Vista, triem l'opció barra d'eines, Toolbars, i marquem l'opció de Solids perquè apareixin aquests dibuixos grocs que són els que anem a utilitzar primer. Llavors fem una nova capsa i per això anem a la barra d'eines, a la primera icona, la groga, que és un bloc. El triem i ens apareixerà un cub que s'anomena Box a la finestra principal amb una icona blava que també he marcat amb una fletxa vermella amb el nom Box i està a la pestanya Model. Llavors hem de modificar les mides de l'objecte. Per això cliquem a la icona i ens apareixen a sota les seves propietats en dues pestanyes, la pestanya View i la pestanya Data. A la pestanya Data hem de canviar l'alçada, hem de posar 50 mil·límetres, a la longitud hem de posar 40 mil·límetres i al gruix hem de posar 4 mil·límetres. Llavors ja tenim l'objecte en la nostra mida i ho podem comprovar clicant en les icones blaves per veure millor la peça des de diferents angles. Llavors anem a arrodonir una aresta. Per això anem al menú Vista o View, a l'opció del banc de treball, Workbench, i triem l'altre banc de treball que utilitzarem en aquesta presentació, que és el banc de disseny de parts, o Part Design. Triem qualsevol d'aquestes arestes, clicant-la perquè quedi seleccionada, de color verd, s'il·luminarà si està correctament seleccionada. Llavors, des del menú Part Design, o des de la barra d'eines corresponent, triem Fillet, i com a radi indiquem 4 mil·límetres. I fem el mateix amb les altres 3 arestes, amb un radi de 4 mil·límetres. Podeu bellugar la peça, tal com hem vist abans, per seleccionar més fàcilment les altres arestes. Aleshores anem a restar una capsa per fer-li els forats laterals. Per això fem una nova capsa, Box, amb les següents mides.
alçada 20, longitud 6 i profunditat 4 mil·límetres. Però ara obrim la propietat que indica la posició per col·locar-la on la volem, clicant el triangle negre per triar la posició, tal com hem fet amb les mides, i col·loquem a la X0, a la Y0 i a la Z8. Si veieu el disseny, veureu el nou bloc que es troba just dintre del primer. Això és perfecte perquè és el que volem fer, restar-lo del primer, i hauria de quedar com aquesta imatge. Si heu intercanviat alguna de les mides de la peça, potser haureu de canviar alguna de les posicions, intercanviar-les perquè quedi correctament col·locada. Llavors seleccionem la peça més gran, que es dirà segurament filet 3, i després la petita, per aquest ordre, prement la tecla control per tal de seleccionar les dues al mateix temps. És important l'ordre, perquè si no restem la peça petita de la peça gran, no aconseguiríem el que volem. I llavors anem al menú part i triem cut o tallar. Si ens equivoquem i hem fet la resta al revés, podem desfer. Amb la barra d'espai s'amaguen les nostres peces seleccionades i les hem de mostrar si estan amagades. Ara tornem a restar a l'altre costat. Fem un nou bloc de les mateixes mides, 20, 6 i 4, però ara l'hem de situar més a la dreta. La I i la Z continuen sent 0 i 8, però la X ha de ser 34 i tornem a tallar com la vegada anterior. I ens quedarà una figura com la de la imatge. Ara triarem una de les 8 noves arestes i les arrodonirem a 4 mil·límetres, tal com hem fet en el punt anterior, en el punt 2.2, i ens quedarà la imatge de la figura. Llavors anem a fer un forat. A la tasca Geometry triarem cilindre i farem un cilindre de les següents mides. L'hem de col·locar en placement en el punt 1.0.0, l'hem de girar perquè estigui horitzontal, l'hem de posar un angle de 90 graus, l'eix l'hem de fer que sigui 0,01, la posició ha de ser 10,5, 4 mil·límetres i 39, l'angle 360, l'angle de la posició, i l'alçada 5 mil·límetres, el radi 6,5, i ens quedarà situat com en la imatge. Un cop està així, restem el cilindre de la peça principal i llavors la peça ens quedarà amb el primer d'aquests forats. Fem un segon cilindre, però ara el placement és 1,00, igual que abans, l'angle és 90, els eixos ara són 0,01, la posició és el que canvia, és 29,5, 4 i 39 mil·límetres. L'angle és 360, l'angle de la posició, l'alçada és 5 i el radi és 6,5. I un cop restat ens quedarà la peça amb els dos forats com tenim a la dreta. I ja tenim la peça construïda en 3D. Només ens queda exportar-la en un format adequat per imprimir-la. Segurament per la majoria de les impressores és el format STL. Per això hem de triar l'objecte de forma que quedi en color verd, anar al menú arxiu, és a dir, file, i fer triar l'opció export i triar el format STL. Concretament hem de triar el tipus de fitxer, mesh, format asterisc.stl, i ara ja està disponible per a la nostra impressora, el nostre llescador, el programari de slicer o llescador que feu servir. No oblideu que també és convenient desar la peça en FreeCAD per si després voleu modificar-la i corregir el nostre disseny. I què podríem millorar d'aquesta peça? Per exemple, el que vosaltres vulgueu, no us limiteu a aquesta peça, podeu fer qualsevol cosa. Per exemple, jo penso que per no perdre la peça us proposo que penseu què podríeu fer. Jo trobo que a vegades em cau. Com ho podríem fer per evitar-ho? Doncs vinga, això us ho deixo perquè ho penseu. Milloreu el disseny inicial o feu-ne un de nou. Aquesta peça l'hem dissenyat sumant i restant blocs, que és un procediment adequat per peces senzilles, i el trobo útil per començar i com a introducció. Però per a peces més complexes es pot fer amb extrusió, amb l'opció PAD.
També, per altra banda, el FreeCAD permet fer animacions. Us deixo aquí com fer una animació, un enllaç de com fer una animació. Per fer un disseny per extrusió, primer fem un croquis amb Sketch del perfil que volem extruir, després l'inflem amb l'opció Pad. La potència d'aquesta solució són els graus de llibertat o restriccions. No ho explico en detall, però, per exemple, si volem fer podem imposar que les arestes siguin paral·leles o que un punt disti 5 mil·límetres d'una aresta, i encara millor, després podem corregir les restriccions un cop acabada la peça si no encaixa com volíem. És a dir, que les possibilitats són il·limitades. Per cert, a TV3 van explicar el procés de disseny 3D en el programa Ja t'ho faràs. Aquesta presentació s'ha fet amb FreeCAD, Ubuntu Linux i Impress, amb Record My Desktop, s'ha gravat amb Record My Desktop i ha estat presentada al Dia de la Llibertat de Programari, la Festa Yak et Yak i el Dia de la Llibertat de Maquinari 2017. Moltes gràcies.